Paraules màgiques. Imagina't un dia ple de sol, jocs i moltes rialles. Pau estava llest per a contar una de les seues famoses històries, però quan va obrir la boca per a parlar, les seues paraules havien eixit fugint com a formigues inquietes. Pau, les teues paraules se n'han anat de passeig sense tu? En un racó, quasi amagada, una ombra misteriosa va deixar escapar una rialleta i va murmurar: Txt, les teues paraules estan jugant a l'amagatall. Tornaran quan aprenguis a veure i a escoltar el gran joc del món. Al principi va ser difícil per a Pau i els seus amics. Sense paraules, compartir històries i jugar es va convertir en un desafiament. Però la mare de Pau, amb un somriure picaresc, li va ensenyar que les mans també saben contar contes i els dibuixos poden cantar. No et preocupes, Pau. Anem a jugar al detectiu i a descobrir junts aquest nou misteri. A l'escola, tots trobaven a faltar les històries de Pau. Al principi, els costava entendre's, però a poc van començar a descobrir un nou món de comunicació a través de mirades i somriures. Això és més difícil que fer malabars amb gelatina, però quina diversió és intentar-ho. I just quan pensaven que havien perdut el fil de la diversió, va arribar Carlos, el nou, que tenia el seu propi superpoder. Parlava amb un comunicador màgic. Hola, soc Carlos i aquest comunicador m'ajuda a expressar-me. Carlos va mostrar a Pau i a tots com el seu dispositiu podia crear paraules sense necessitat d'una veu. Era com tenir un cofre del tresor ple de paraules que només esperaven ser alliberades a l'aire. Junts van trobar la clau per a desbloquejar el misteri de les paraules perdudes. Amb cada paraula que Carlos compartia a través del seu comunicador, Pau sentia que les seues pròpies paraules començaven a tornar. Va ser llavors, compartint rialles i nous jocs amb Carlos, que les paraules de Pau van decidir tornar. L'encanteri s'havia trencat. Pau havia après a observar amb els ulls, a escoltar amb les seues orelles i a parlar amb el seu cor. Pau havia descobert que les paraules són només una de les moltes maneres màgiques amb les quals podem compartir el nostre món. I gràcies a Carlos va aprendre que no importa com parlem, sempre podem trobar una forma d'entendre'ns. Així acaba la nostra història, on les paraules juguen a l'amagatall, però l'amistat i la màgia d'entendre's sempre es troben. Fins a la pròxima aventura! Tots tenim dret a comunicar-nos, siga en la veu, amb gestos o amb un comunicador màgic. Caminem cap a la inclusió. Paraules màgiques, una cançó en un món de mirades on tot es pot explicar. Les mans que parlen, els dibuixos que canten, una història de silenci on l'amistat encanta.
rosa amb el seu tresor. Un misteri va desvetllar les paraules en l'aire. Junts van començar a jugar amb un aparell màgic. Un pont van construir i les paraules perdudes Pau va aconseguir redescobrir. Un dia sense paraules Pau es va trobar en un món de mirades on tot es pot explicar. Les mans que parlen, els dibuixos que canten, una història de silenci on l'amistat encanta.